Un cop us descarregueu l'aplicació, us demanarà el vostre nom d'usuari i la contrasenya, d'acord? I llavors ja podreu veure tots els apartats que teniu a l'aplicació. Doncs l'horari, els recursos, dins dels recursos hi ha el suro de cada matèria, diferents informacions, tasques que també es poden penjar, arxius, vincles, el calendari, missatgeria i també aquí hi ha l'apartat de fotografies, notícies del centre, etc. Ara bé, si voleu anar a l'apartat d'entrega de treballs, heu d'anar a la versió escriptori. Cliqueu i veureu l'escriptori tal com quan us connecteu amb l'ordinador. Per tant, aquí diguéssim que hi ha més funcionalitats que a la versió d'aplicació mòbil. Sobretot aquesta que dèiem de l'entrega de treballs. D'acord?